El 7 i 8 de novembre són unes dates que han quedat marcades per sempre més en la memòria de moltes persones que ara fa 40 anys van viure els aiguats de 1982. A l'Alt Urgell van suposar pèrdues humanes, la desaparició de carreteres i fins i tot del poble de Pont de Bar. Tot i la tragèdia que va suposar, l'episodi va transformar la comarca social i econòmicament. En 10 anys anem del desastre absolut dels aiguats a la inauguració dels Jocs Olímpics i de la seu com a subseu olímpica en els Jocs de Barcelona 92. És a dir, que és tota una història una mica, podríem dir, agredolça, amb tots uns moments de gran perill, de desastre, de pessimisme més absolut, que va ser capaç de conjurar una sèrie d'energies per tirar endavant. L'Espai Ermengol de la Seu d'Urgell ha recuperat una exposició creada pel Consell Comarcal de l'Alt Urgell on es recopila la història d'aquells aiguats en diferents poblacions com Pont de Bar, Oliana, Os de Civís, la Seu d'Urgell i Organyà, on molts cotxes van quedar atrapats. Tota la caravana que acostumava a pujar els diumenges a les tardes de tot de gent que es va quedar aïllada, alguns al mig del Congost de Tres Ponts, a més, aquesta caravana magnificada pel fet que molta gent pujava en aquell cap de setmana de veure el papa que havia estat a Barcelona, Joan Pau II. La mostra estarà disponible fins l'1 de desembre a l'equipament municipal i el dissabte 26 de novembre també s'ha programat una visita guiada a Pont de Bar.